Florem han fet aquesta manifestació una mica per denunciar el registre que es va dur l'altre dia aquí al centre social, on durant més d'11 hores van estar els Mossos d'Esquadra registrant el centre social i segrestant la gent que hi havia de dins. Per altra banda, també per denunciar que no ha estat una casualitat que un dimecres se faci un registre durant més d'11 hores aquí al centre social i l'endemà, com us arribi la notícia, que el Tribunal Suprem ha desestimat el nostre recurs. I també, finalment, per demanar l'absolució dels detinguts i la llibertat d'en Fèlix, que ara mateix encara està empresonat.